Badalona en la seva festa major. Aquest any, el dimoni està inspirat en l'Estàtua de la Llibertat. El disseny representa la imatge que percebien de Nova York els immigrants en arribar als Estats Units, entre el 1892 i el 1954. El text explica que volia mostrar una figura que fa crítica a tots els murs i traves que es posen per impedir el pas als refugiats. Per això inclou elements com un flotador, un xalec salvavides, una barca i un mur amb filferro i lemes a favor de la llibertat. En el dia de la cremada, a les 10 de la nit, tots hem d'encendre una bengala i comencen els focs artificials. Després es comença a cremar el dimoni. El dia de la cremada tot és molt bonic, però al dia següent tota la platja està plena de cendres i trossos del dimoni. A més, la Rambla també està plena de brutícia per culpa de tota la gent que ho tira tot al terra. Bona tarda, avui parlarem de l'Hospital del Tòrax de Rassa, un dels hospitals més aterradors de Catalunya, i avui us passaré amb el meu company José María Contreras. Bon dia, estem a dissabte 13 de març. Aquí al darrere tinc l'Hospital del Tòrax, que es situa a Terrassa. El van fundar el 1950 per als malalts que rebren malalties respiratòries, com ara la tuberculosi i diverses malalties més. El van tancar definitivament i va ser abandonat el 1997 perquè aquest hospital té el major índex de suïcidis en tots els hospitals. Deien també que per la nit deambulaven els espírits dels que es suïcidaven, i ara és un parc audiovisual on es graven pel·lícules de por, com per exemple Un monstruo viene a verme i Rec. Hola, bon dia. Ens trobem en l'Institut La Pineda de Badalona i aquí ens preguntem com es solucionen els problemes. La resposta us la donarà la meva companya de quart d'ESO, que es diu Omaima, la qual li hem proposat fer una entrevista que ha acceptat. Ara us passaré a la meva companya Asmai, que li farà l'entrevista. Moltes gràcies. Exacte, com us ha dit la meva companya Inara, avui li farem una entrevista a l'Omaima. Omaima, què tal estàs? Bé. Sabem que tu ets la mediadora del tutor júnior de l'Isla Pineda. Sí, exacte. I ens podries introduir en què consisteix aquest tema? Doncs, bàsicament, el que consisteix és que els alumnes de la Pineda, si tenen algun problema o alguna dificultat i no es veuen capaços de solucionar el problema ells, llavors el que fem és que els prestem la nostra ajuda, no? I que estiguin com més confiats i sense por a l'hora d'enfrontar-se en una baralla o d'enfrontar-se a alguna situació o algun problema. I es pot fer aquest mateix mètode fora de l'institut? Sí, home, fora de l'institut, dins, a casa teva, on sigui, però depèn de l'àmbit, del lloc, de la situació, agafes un mètode o un altre, no? Si tu estàs fora i veus que dues persones es barallen, doncs primer de tot el que tenen que fer és relaxar-se, no? I després ja, si volen parlar-lo com persones, ja es miraria el cafè i com solucionar el problema, etc. D'acord, gràcies per la teva participació i fins una altra. Moltes gràcies per la vostra atenció i ens veurem demà a les 9 del matí amb una altra exclusiva. Hola, bona tarda, soc la Judit Milan. Avui, dia 21 de maig de 2017, estem al carrer del Mar de Badalona per fer-li unes preguntes a la gent sobre què opinen de la Pineda. Bona tarda, qui fa les preguntes sobre la Pineda? La coneixes? Sí, la conec. Quina reputació té la Pineda per aquí a Badalona? Bueno, no molt bona, la veritat. Tu t'apuntaries a la Pineda? No. Marina, sí. Coneixes l'Institut La Pineda? Sí. Saps quina reputació té? Molt bona. Apuntaries els teus fills o aniries tu a la Pineda? Vale, merci, que vagi bé. Adéu. Hola, bona tarda. Us puc fer unes preguntes? Coneixeu l'Institut La Pineda? Sí. Vale. Creieu que té una reputació? Sí, bastant.
Molt bona tarda. Sembla que el temps continuarà una mica estable. Ens donaran més informació els meus companys Marc i Rubén. El temps que cal esperar per als pròxims dies són nevades al Pirineu. Al llarg d'aquesta nit a la resta més sol, que no pas núvols amb temps sec però força més fred i els vents de mestral o tramuntana molt forts que podran aixecar la maregassa molt forta. Al País Valencià, nebulositat variable. A Menorca pot caure algun xafat, però més sol que no pas núvols a mar grossa a molt grossa. La tendència de l'anticicló és que continua el temps estable el pròxim dia, però demà i demà passat tinguem uns dies una mica més freds de l'acostumat, a unes temperatures molt baixes, però amb dies assolellats, amb algunes nevades al Pirineu. Això és tot per avui. Bon cap de setmana i fins demà. Moltes gràcies. Ara passem amb els esports. Començarem amb el futbol. El passat dissabte, dia 6, el Club de Futbol Badalona va guanyar amb un resultat de 4-0 al Club de Futbol Aldem. I ara, un resum dels gols. El Badalona havia d'aconseguir un punt a casa del filial del Llevant per poder mantenir la plaça als play-offs durant 34 jornades, però no va poder ser i van baixar a sexta posició per no poder aconseguir cap punt a casa del Llevant. El Badalona només havia d'aconseguir un punt a casa del filial del Llevant per poder mantenir la plaça als play-offs durant 34 jornades, però no va poder ser i van perdre 4-1 a casa del Llevant. Que des de petit? La veritat és que no, perquè abans de començar amb 13 anys no pensava en el món del bàsquet ni em vaig centrar en el bàsquet en concret, sinó que vaig fer molts esports diferents, fins que al final, als 13, sí que em vaig centrar només en el bàsquet. Però et vaig centrar en el bàsquet perquè et van agafar des de la joventut? Sincerament, em vaig centrar en el bàsquet perquè era molt alt i era l'esport que més s'adaptava al meu tipus de físic, no? Tothom pot jugar a bàsquet, he jugat amb nois molt alts i amb nois molt baixets i no és un tema de l'alçada, però en el meu cas sí que va ser determinant l'alçada. Amb quina edat vas començar a jugar professionalment? Amb 17 anys. Ara mateix, l'equip està passant per una bona etapa o una mala etapa? Bueno, l'equip està passant per una etapa complicada. Com ja sabeu, l'esport professional té una vertent econòmica important i nosaltres ara estem intentant reestructurar a nivell econòmic per tornar a passar per bons moments, però penso que a vegades un pas enrere són dos cap endavant.